Gran nit al Castell del Remei, un any més, ja 8a edició de la Caminada i Cursa Nocturna del celler Castell del Remei. Un goig, la veritat, estem esperant que acabin d'arribar tots els caminadors, una distància única enguany de 10 quilòmetres que es podia fer corrent i caminant. Els estem rebent aquí amb vi, amb entrepà, amb una festa de música també, amb DJ, música dels 80, música dels 90, estem gaudint d'una nit fantàstica i molt solidària amb la Fundació Catalana de Lupus, que és el que ens porta com a Fundació Castell del Remei, amb el patrocini del celler Castell del Remei, a participar, a contribuir a la recerca d'aquesta malaltia a través de l'aportació de totes aquestes persones que han arribat a 900 participants, a 900 caminadors i corredors que han volgut passar una nit lúdica, esportiva, en un entorn natural i vinícola, però sobretot, insisteixo, solidària. Quines novetats hi ha aquest any en comparació amb l'any passat? Aquest any hem decidit que fos una distància única per a que la trobada fos més lúdica, més familiar, més encarada amb aquesta festa que constitueix l'arribada, perquè convida a fer-ho amb un dissabte a la nit, amb una temperatura plenament estival. Vam pensar que en el decurs de totes aquestes edicions se confirmava la tendència a que realment la gent pogués gaudir a l'arribada d'una festa en lloc de fer una trobada més esportiva que requeria tornar a casa a descansar i no permetia allargar-nos. Fem una distància única, fem una festa a l'arribada amb música i aquestes són les novetats d'enguany d'encarar-ho amb un esdeveniment no només esportiu, sinó també amb totes aquestes vessants que dèiem, de gaudir d'una nit meravellosa. La veritat és que estem molt agraïts a tothom que ha volgut participar i a gaudir d'aquest entorn que és Castell del Remei. Pensem que el model d'enguany es mantindrà en el futur perquè estem molt contents de la participació. És increïble poder acaparar i haver atret l'atenció i la generositat de totes les persones. Pensem que aquesta forma de participació, de gaudir d'una nit tan especial, és el model que mantindrem. Per tant, penso que de cara al futur, després sempre fem una reunió de balanç, també amb l'equip tècnic de gestió, però pensem que podem dir ja que és un èxit i per què no repetir-ho quan estem gaudint d'una nit tan especial. Aquesta nit especial, tan especial, és possible també a la col·laboració de tants i tants de persones i empreses que han volgut contribuir. Per una banda, en l'organització d'aquest sopar magnífic, que ha participat Plus, Amara, Aramarc, Inalba, Noel Alimentària. També hem de destacar molt i molt els jugadors del Barça del primer equip que ens han signat samarretes, com l'Emil Yamal, el Pedri, el Gavi, el Pau Covarsí i l'Alèxia i l'Aitana. També hem pogut sortejar i això contribueix a augmentar els recursos que avui recaptem per a la recerca de la malaltia, del lupus, i també el pilot Isidre Esteve, que ens ha obsequiat amb uns polos per a home i per a dona que avui sortejarem del Dakar, i també, a part, un munt de regals relacionats amb el vi, com no podia ser d'altra manera, com visites guiades als cellers de Tomàs Cosiner, de Castell del Remei, vermuts, dinars al restaurant de la finca, nit al Vilosell Wine Hotel. És a dir, moltíssimes gràcies a Castell del Remei com a patrocinador. És per la Fundació Castell del Remei un goig avui organitzar això, però sobretot amb aquest suport dels col·laboradors que fan possible que sigui encara més i més emocionant i més emotiva aquesta nit. Moltíssimes gràcies a tots.